Passaven pocs minuts de les 8:30 del capvespre quan el felanitxer més internacional, l'artista Miquel Barceló, arribava a una plaça plena de gent i on també l'esperaven, entre d'altres polítics destacats, la presidenta del govern, Francina Armengol, i la banda de música de Felanitx. Junts, en comitiva, es varen dirigir a la plaça de Sa Font. Allà i des del balcó de la Casa de Cultura, Miquel Barceló inicià un pregó carregat de records i vivències de la seva infantesa a Felanitx. Jo vaig començar amb les butxaques venen de pedres. De fet, jo feia comptes venir a tirar les pedres amb un tirador. Barceló incidí també en la destrucció territorial, que va dir ha experimentat l'illa amb el pas del temps. No podem ser testimonis d'una agonia del nostre territori sense reaccionar de qualque manera. L'artista se'n va endur un fort aplaudiment en parlar de l'antic celler cooperatiu de Felanitx, el sindicat, un edifici que vol revitalitzar. El sindicat era sempre el darrer capítol i era un model de modernitat antes de la guerra. I estaria molt bé que encara és un model d'arquitectura. Miquel Barceló va aconseguir omplir a vessar la plaça de Sa Font de Felanitx per llegir un pregó que molta gent feia anys que esperava. Felanitx és un poble que estima molt en Miquel Barceló i el fet que ell faci el pregó de sortir de les festes de Sant Agustí és un reial molt gran. Que ens ha fet viure moments en una plaça de gom a gom, plena de gent, visquent i sentint en Miquel Barceló com un felanitx més. En acabar, Barceló també va ser l'encarregat d'encendre el coet que donà per inaugurades les festes de Sant Agustí de Felanitx.